era pastisser de Súria i va anar a Barcelona l'any 31 i continuava treballant per pastisser, però estudiava cinema, volia fer cinema. Era un home que portava a la seva sang cel·luloide, com deia François Truffaut, no? I va fer l'any 32 ja en una màquina que va comprar de 9,5 un documental, El port, impressió matinal, que és impressionant de veure com s'aixeca el dia a Barcelona, al port. I després ja, l'any 34, ja va col·laborar en Cifesa, van fer Un río bien aprovechado, que era el documental sobre el Llobregat, i veure tota la industrialització, com ve a través del riu, tot el transport. En el Pirineo Oriental español y en los confines de la provincia de Barcelona, junto al caserío que forma el pueblo de Castellar de N'Hug, situado a una altura de 1.330 metros sobre el nivel del mar, nace el río Llobregat, vía fluvial a la que muy bien pudiera llamarse la más aprovechada del mundo. Sale, como todos los ríos, de las entrañas de la tierra y le acarician apenas nacido duros peñascos que apadrinan su bautismo. Va néixer en els anys 30 una escola de documentalistes que ja venia d'Anglaterra, del Grierson i de Flaherty. Ell recull tota l'herència dels grans documentalistes anglesos i canadencs, en el cas de Flaherty. William Davenport Cotton of Stoke-on-Trent, whom you see working now, is a young man of 26, but he's working exactly as the Greek potters work.